El fet que una dona sigui la primera vicepresidenta del govern de Catalunya doncs, realment m'omple una il·lusió especial. Jo crec que, com deies molt bé, és un símptoma de normalitat democràtica, però també és un símptoma de justícia social. Jo crec que en aquest sentit és un bon pas. Molt bé, benvinguda. Gràcies. El Nadal que no vam tornar a casa. Molt a dir, a més a més. S'ha d'entendre vicepresident? No, s'ha d'entendre d'una forma molt simple. Tot el que tenim avui.